cristiani. Estem aquí a la capella l'estimats tots germans i germanes en el Senyor. Estem aquí en aquesta capella, és la capella de Santa Tecla. Aquí al darrere, en aquest relicari, i hi ha un relicari, hi ha el famós braç de Santa Tecla, que tots convidats el 23 d'aquest mes de setembre, és la festa de Santa Tecla, i hi ha una gran processó, perquè al matí un gran pontifical i després una gran processó per tot Tarragona, portant el braç de Santa Tecla, que és, com sabeu, la patrona d'aquesta ciutat, i també junt amb Santa Maria, Santa Maria i Santa Tecla, l'acompanya, és també la patrona d'aquesta catedral. Estem aquest any jubilat, hem pogut celebrar l'Eucaristia a la capella dels Sants Màrtirs, fructuós avui a Boig, que la tenim a l'altre cantó d'aquesta catedral, on estem nosaltres. Després penso que els que us acompanyen us hi portaran, perquè podeu pregar un moment aquí davant de les relíquies dels vostres màrtirs, encara que avui tenim aquí la primera relíquia dels màrtirs, que és aquesta que després passarem a besar quan cantem els bojos de Sant Fructuós. En aquella capella hi teniu a sota enterrats el cardenal de la Pau, Vidal i Balaquer, Francesc Vidal i Balaquer, també un bisbe de les nostres terres, de Bellpuig, el senyor Josep Bonigol, anterior assessor meu, i també hi ha un memorial del bisbe Borràs, Manel Borràs, que morí màrtir en la persecució de l'any 36, el 12 d'agost, precisament, ara farà ja molts anys. Estem celebrant aquest any jubilat. Pensareu, i què és això d'un any jubilat? Us ho hauran explicat anys de 3 homes que havien gent senzilla. No us penseu que serien tan diferents com nosaltres, eren gent de les nostres terres. Fructuós era bisbe d'aquesta diòcesis que estem segurs que van iniciar-se amb Sant Pau, amb la predicació de Sant Pau. Ell va dir que vindria a Espanya i segurament, i només segurs, que Tarragona era la ciutat més important en aquell primer segle de tota la província, de tota la Hispània romana, la més important sens dubte de Tarragona, a 4 dies en barco de Roma, per tant era molt a prop, es podia fer un viatge ràpidament. Estem segurs que hi ha aquesta tradició apostòlica, però que el que sí coneixem molt bé és la història d'aquests màrtirs, perquè ens han legat unes actes del martiri que vosaltres teniu també dins amb aquest llibretó que us hem donat per l'arribar, junt amb aquest folar que ens recorda que testimonis avui sou vosaltres. No deixeu de recordar aquest lema de l'any jubilat. Ells van ser testimonis ara fa 1750 anys, perquè la paraula màrtir vol dir això, testimoni. Nosaltres hem de ser els testimonis de la nostra fe cristiana, del nostre amor de Jesús i els germans, de la nostra vida intensa en la fe. Doncs sí, Fructuós avui a Boig disponem d'unes actes de martiri que són realment un tresor. Penseu que és el primer document cristià de tota la província hispànica, també, per tant, un document d'un valor excepcional. I ells també són els protomàrtirs, aquells més coneguts certament, i tenim la sort, mireu, que segurament en aquest àmbit on estem ara hi ha la catedral, aquesta catedral que per cert estem fent obres, estem arreglant-la per veure si queda ben bonica, ja es pugui netejar per dintre i arribar a l'òrgan també, que està molt més. Si ho volen aquí, espero que d'aquí uns anys podeu tornar i podeu veure-la ja ben arreglada i ben bonica. Doncs segurament en l'àmbit d'aquesta catedral era, segons la tradició i segons les excavacions arqueològiques, aquí es trobaven el recinte on hi havia el temple pagà, el temple d'August, on hi havia els altres temples, on també s'administrava la justícia i, per tant, segurament aquí Fructuós, algun dia lògic, van ser condemnats a mort. Jo diria, ells van fer la seva professió de fe, igual que la fem nosaltres. La vostra presència i l'Eucaristia estem fent una professió de fe, creiem que tot el que estem fent és realment renovar el misteri de la nostra salvació. Doncs ells aquí van confessar també la seva fe. A la pregunta, i